Sí, hoy. Sí. O sea, están posando el historial. Okay. ¿Estás bien? Pues tú tira. Venga. Bueno, fins la sortida. Aquí ens fan una acceleració molt forta. Anem un cotxe de sèrie, eh? Tampoc anem de carreres. Ja, ja. Anem a veure una mica com són les traçades. Sentar-me aquí a la Pelús a veure la Fórmula 1.